Setmana Santa i a casa. T'ho hauries imaginat mai? No, però suposo que d'aquí deu venir l'expressió la processó va per dins, no? No, home, no. Per dins has de gaudir de vins especials. Per ressuscitar l'estat d'ànim. Regala't un vi ecològic i biodinàmic d'una terra saníssima. La Maca del celler Gramona és un vi mediterrani, fresc i salí. És un blanc cremós, persistent, que neteja la boca. Queda't a casa, però viatja a través dels vins. Amb els 5 finques del celler Peralada gaudiràs de l'essència de l'Empordà. Carns a la pedra, cuina de xup-xup. Un reserva amb 18 mesos de bota, reflexiu, sedós i ple de matisos. Descobreix la Serra del Montsant, una carena màgica. Que dona vins únics, com el mineral del celler Cara Nord. És afruitat, balsàmic i té un final subtil i mineral únic. Per gaudir de la cuina de cullera a casa. Salut! Setmana és... Sedós i ple de matisos. Això és molt difícil. Reflexiu, sedós... I m'he equivocat. Ideal pels plats de peix, de marisc o per la mona. I té un final no sé, com el té? Salut! T'has deixat la copa! Pues jo que no m'havies avisat.